Hi ha molts moments que us podria destacar, per mi especials, de relació amb la natura, però a vegades explico que en vaig tenir un que va ser catàrtic per mi. No és perquè fos un lloc especialment important o destacat, o podríem dir glamurós, és perquè va tenir un efecte revulsiu i dins de la meva relació amb la natura, no? Que va ser quan vaig fer el cim de l'Everest, que vaig tenir la sort d'escalar-lo a l'any 2010, i jo estava ja molt proper a moltes coses, amb activitats ambientalistes o amb associacions ambientalistes, però quan vaig ser al cim de l'Everest, donar-te en compte que estàs al punt més alt que t'ofereix la natura, el punt més alt del planeta que t'ofereix la natura, aquí pots anar pels teus propis mitjans, i allà, per un costat, vaig gaudir molt i vaig estar molt feliç de poder anar allà i haver aconseguit el meu objectiu, però sobretot me'n vaig donar compte que més enllà d'omplir el meu ego, de disfrutar i d'alguna manera i de comunicar coses a partir de les meves activitats d'esport a la natura, havia d'adquirir un compromís molt més ferm amb la natura, no? I per mi pujar a l'Everest va significar això, estic al punt més alt, això vol dir una responsabilitat, des d'aquí veig tot el planeta, o fins allà on puc de tot el planeta, i m'hi he de comprometre més. La natura no està només perquè la gaudim i perquè ens divertim, i precisament els que hi tenim tanta relació hauríem de ser ambaixadors de la natura, hauríem de comprometre'ns en protegir-la, en defensar-la i en estimar-la. I aquesta, per mi, és la relació que espero que m'uneixi amb la natura.